de joventut pensant, no?, en donar oportunitats als joves o a la gent que busca nova recerca de feina o nova formació, que en qualsevol moment de la vida, no?, és un bon moment per enganxar els estudis o per millorar la feina. Llavors, la primera ponència que tenim i que té la sort d'obrir aquesta setmana de l'orientació és l'Anna Junuix, que ve de la Universitat de Girona, i ens dirà els dubtes i errors més freqüents a l'hora de la preinscripció universitària. De la paraula l'Anna. Hola, bona tarda a tothom. Aniré una mica ja en dansa, perquè som poquets i potser si teniu algun dubte, doncs podem interaccionar més, eh? No sé si teniu estudiants de segon de batxillerat, precisament vosaltres, o de cicles formatius. Vale. En principi doncs faré una visió general, eh? Llavors, els dubtes, hi ha molts dubtes, sobretot, i errors freqüents. Llavors, els dubtes sempre és millor demanar-los dintre del termini establert. Estem a l'administració i qualsevol cosa que es pugui solventar dintre del termini va molt més bé que no pas a posteriori, perquè a vegades són insalvables. Sí que es pot intentar ajudar l'estudiant, però si ha d'anar en detriment dels altres estudiants, doncs no es pot fer res. Per exemple, agafar una preinscripció fora termini no es pot fer. Potser, si és en uns estudis que no hi ha places vacants, que hi ha places vacants sí que es pot fer, però si són estudis que no hi ha places vacants i hi ha una edat, no es pot fer. Val? En principi, la preinscripció universitària és simple. És una sol·licitud de plaça. D'acord? Una sol·licitud de plaça que per entrar en els estudis universitaris. No hi ha cap altra mena d'accés que no sigui mitjançant la preinscripció. O sigui, un que vulgui estudiar el primer curs de grau o qualsevol titulació ho ha de fer-ho per aquí. Si no ho fa per aquí no pot entrar. És impepinable, eh? Bueno, ja no dic que l'és, però l'enxufe és impossible. Amb els 32 anys que vaig estudiar a la universitat no he vist mai un fil de res, eh? Llavors, tots els tràmits d'accés a la universitat es fan mitjançant aquest portal, que es diu Accés a la Universitat. Tant la prematrícula que han fet ara els estudiants de batxillerat, de segon de batxillerat a primers de febrer, com la matrícula definitiva que faran a mitjans de maig, com la preinscripció universitària, com l'assignació de places que serà més endavant. Una vegada fets els exàmens de selectivitat, si volen demanar revisió d'exàmens, doncs també poden fer-ho per aquí. Tots es fan aquí. Aquest portal, en principi, els estudiants de segon de batxillerat no s'han de registrar com usuaris nous, perquè mitjançant el Departament d'Ensenyament ja ens passen totes les dades a l'Oficina de Preinscripció de Barcelona i ja poden carregar perfectament el seu expedient. Llavors, als estudiants de segon de batxillerat no els hi cal donar-se com usuaris nous. Però qualsevol altre estudiant que vulgui entrar a la universitat, sí. Per exemple, els de cicles formatius, de grau superior, titulats universitaris, els de més grans de 25 anys que volen accedir a la universitat, més grans de 40, més grans de 45, hi ha molts els estrangers, d'acord? Tots han de registrar-se en aquest portal aquí com a usuari nou. Aquí, si anem, es pot accedir aquí, ara? Sí, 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 Marta. Això. Si anem aquí. Aquest, vale, hi ha dos trossos. Vale, aquest és el de informació i tothom hauria de consultar, en principi, el canal d'universitats. Si anem aquí al canal d'universitats, Marta, aquest d'aquí, a dalt de tot, el de la dreta, això? No, aquest. Doncs aquí és el portal que dona informació. Ai, es veu molt... S'hauria d'empetir aquí, em sembla, la pantalla. Ara. Ai, espera. No sé com es veu. Sí, més o menys. Veieu que aquí dalt posa estudis universitaris, accés a la universitat, proves d'accés PAU i PAP, preinscripció... Tot aquest menú
és on te dona informació de tots aquests temes. Val? A partir d'aquí és molt més ampli, eh? Perquè es poden saber models d'exàmens d'altres anys, el calendari de les proves, per exemple, les notes de tall, les ponderacions, la preinscripció, bueno, ja la tira de coses, tot es pot mirar aquí, d'acord? Llavors, si passem... vale, perfils professionals, per perfils de l'estudiant, si és un estudiant de segon de batxillerat ja li indica més que res que ha de fer, o si és un estudiant de cicle formatiu també cap on pot anar. També hem de pensar en els que tenen necessitats educatives especials, que tenen, bueno, unes especialitats perquè la selectivitat tenen mitja hora més, si ho acrediten, o tenen, si són discapacitats, doncs tenen gratuïtat de matrícula, per exemple, en l'ESPAU també, etc. No? Ara sí per recolar jo en el PowerPoint. I el penta, he de tancar això, he de tancar això. Vale. Això és un exemple d'una de les pestanyes que s'han d'omplir al portal. Veieu les dades que s'han d'omplir al portal quan et registres, o els estudiants de segon de batxillerat ja ho tenen incorporat. Són dades personals, perfil acadèmic, altres dades i el codi Access Net. En això ha canviat una miqueta, però bueno. Les dades personals és nom i cognom, no té més secret, però aquí volia fer constar que en altres dades és on poden pujar el carnet de monoparental o de família nombrosa. El carnet de monoparental, si és el carnet de monoparental general, tens una reducció de taxes del 50%. Si és especial, tens una gratuïtat total. Això per les taxes de selectivitat i proves d'accés a la universitat, que són les PAP de mestre, per dir-ho així, que ja veurem en un cas més endavant. I, en canvi, el monoparental per la matrícula universitària encara no serveix. El conseller d'universitats, el nou, el Manel que tenim, va dir que Nadal va dir que sí que... Ai, Manel, no, Joaquim. Va dir que sí que intentaria incorporar-ho, però de moment no sabem més notícies. Els que sí que serveixen de matrícula gratuïta són els especials de família nombrosa, de segona categoria. Val? Això per la universitat. I per la selectivitat i proves PAP, doncs sí que per les taxes aquestes el monoparental serveix. Llavors també tenim aquí, bueno, és tan simple com l'estudiant ha de col·locar el número del carnet que té, del títol que té, i si el sistema té un sistema de reconeixement, si li dona directe que sí, perquè és un títol nou, doncs ja està, li sortirà documentació validada i ja està. Si és que no, si no ho veu bé, doncs el que ha de fer és carregar una còpia, escanejar el carnet i pujar aquest document en aquest portal. De manera que després això ja arriba a l'oficina d'accés a la universitat, a Barcelona, i ja li validaran a posteriori, si és que és correcte, d'acord? El mateix passa amb els carnets de família nombrosa. També pugen aquí el número del títol, posen data i inici la categoria que tenen, el sistema intenta validar-ho, si és un carnet nou va directe, si no és un carnet nou se li validarà més endavant. El que sí que han de fer tots és mirar que això sigui documentació validada al cap de pocs dies. Perquè si no posa documentació validada, doncs no els farà la gratuïtat de matrícula, d'acord? En el moment de la matrícula de l'ESPAU, val? O de l'ESPAC. Això s'hi han de fixar molt, bueno, al cap d'uns dies anar-ho mirant. Que veuen que no se'ls valida, doncs després és quan es poden posar en contacte amb accés d'aquí a Girona per dir, ei, me passa això, vaig carregar-ho i no se m'avalida. Doncs al cap de poc doncs, intentarem fer-ho nosaltres. Clar, amb això explico que en principi totes les universitats públiques catalanes i de David tenen el mateix sistema de preinscripció universitària. Llavors l'oficina principal és a Barcelona ciutat. I hi ha diferents seus. A Girona som seu nosaltres, hi ha Tarragona, Lleida, Mataró, Manresa, Vic. Hi ha diferents seus d'aquesta oficina. Per tant, podem ajudar en aquests casos. Això és un exemple d'una preinscripció d'un estudiant. Aquí què volia fer? Ah, és un exemple de Val. Aquí veiem que de nota general té un 5. Però això és perquè és un estudiant que s'ha, veiem més endavant, que s'ha preparat per fer la preinscripció, això és una preinscripció, a mestre d'educació primària
o infantil, més endavant, no sé aquesta noia si deia infantil, no, aquí sol·licitava la segona, la doble titulació, però veiem que ho té tot en vermell, encara aquí té nota, ho veiem tot en vermell. Que tingui nota ja és correcte, perquè la mateixa universitat xupa les notes que tenen els estudiants de selectivitat, ja és correcte. El que passa que està en vermell perquè la prova d'aptitud personal ho té suspès o pendent. Pendent vol dir que no ha pujat el document o que... vagi bé. No ha pujat el document o no és correcte. Per tant, com que és pendent de l'ESPAP, no se li pot donar plaça amb els estudis de mestre. Val? Per aquest motiu, en tota la preinscripció, el que veiem en vermell no se li podrà donar plaça, però en canvi en els estudis de pedagogia, que té en sisè lloc, cinquè lloc, i en setè lloc psicologia, sí, està en verd, està validat, perquè aquí no es necessita cap. Per tant, aquí sí que és correcta aquesta preinscripció. El que passa que aquesta noia, sabent que no té les PAP superades, potser seria millor que modifiqués la preinscripció. La preinscripció es pot modificar fins l'últim dia. No dic última hora, que a vegades es pengen les coses i queden penjats ells. Però sí que es pot fer fins l'últim dia i es pot modificar l'ordre de preferències. Això passa molt, per exemple, abans de la selectivitat penses una cosa, fas la preinscripció, tens les notes, et pensava que havia anat pitjor, t'anava millor i intentes canviar i posar uns estudis que t'agradaven més i que pensaves que no t'agradaries per nota o bé al revés. Per tant, d'aquesta noia el millor seria que ho anul·lés tot el d'educació primària i posés ja en primeres preferències tot això. Bé, és que la preinscripció ja no li faran. Llavors es fan les preinscripcions, hi ha fins a 8 preferències. Llavors és millor que ella intenti posar altres titulacions per sota, perquè si només en posa dues quedarà molt curta. Aquesta... ah, sí. La preinscripció de Medicina, aquesta és un estudiant que va fer la preinscripció... pots tancar... no sé com. Bueno, si no és igual, eh? Ja es veu molt bé. Aquí la fletxeta que veus a mig. A lateral, aquí a mig. Veus com mig hi ha una... això no sé, és veritat. Doncs, bueno, aquest estudiant, nom, cognoms, DNI, si anem baixant... Aquí veiem que aquest estudiant aquí té molta cosa. Les dades acadèmiques queden recollides aquí. Aquí veiem que ha fet la fase general de la selectivitat el setembre del 2019, que es va examinar de matemàtiques en la matèria comuna d'opció i que la nota d'accés que té va ser de 8-18. Aquest estudiant el 2019 no devia fer res més perquè si no constaria aquí, no, perquè va millorar nota. Doncs poder va fer alguna altra específica, però no va poder entrar, més endavant veurem que volia medicina, doncs no podia entrar a medicina. Doncs què va fer? Se'n va anar a fer un cicle formatiu de grau superior que el va acabar l'any 2022. Però igualment ella, el juny i setembre del 2020, va millorar nota de matemàtiques, química i biologia. Es va tornar a examinar de la selectivitat. O sigui, imagineu-vos el recorregut que a vegades fan els estudiants per poder entrar en una carrera. Perquè aquesta noia, bueno, noia, no sé què era, va fer majors de selectivitat el 2019, no devia poder accedir aquell any, va tornar a examinar el 2020, però ella ja estava fent un cicle formatiu d'anatomia patològica i del cicle diagnòstic. Llavors va arribar el 2022 i aquí se li recompta tot. Llavors aquí què passa? La medicina ho tria en primera preferència i aquí veiem que l'oficina de preinscripció recull dues notes. La de cicle formatiu, clar, després d'un batxillerat fer un cicle formatiu tenia unes notes impressionants. Aquest 9,797 és la mitjana de l'expedient acadèmic del cicle formatiu, de primer i segon del cicle formatiu. Més les ponderades, doncs esclar, aconsegueix una nota d'admissió de 13,697. Això és la nota d'accés, però amb les específiques de selectivitat, amb un coeficient de 0,2, per la nota que té de cada matèria, aconsegueix una nota d'admissió molt alta. D'acord? I va demanar... clar, aquí veiem que també surt reflectida la nota de selectivitat d'abans, un 8,180. Però igualment la nota d'admissió li surt baixeta, 12,080. O sigui, aquesta noia aconsegueix entrar gràcies al cicle formatiu en part. I després d'haver fet les específiques, perquè és que si no, potser amb el 12,080 no hagués entrat.
En segona preferència havia posat el Clínic, però és que el Clínic encara és més sol·licitat que Medicina Girona, i anar fent, o sigui, poden posar diferents preferències, eh? Però aquí veiem ben bé l'exemple del que és la nota d'accés amb la nota d'admissió, d'acord? I els recorreguts que fa la mainada. Per tant, és molt important, veus, això sí que aniria bé que els estudiants, si no van gaire fins per entrar a la universitat, fessin una preinscripció a cicle formatiu de grau superior. Perquè si no van bé de notes, es poden trobar penjats i després què fan sense estudiar un any o dos. És millor que intentin fer un cicle formatiu que és més pràctic, ho faran més bé segur, amb una formació com tens de batxillerat ho faràs superbé i almenys no estan desocupats, perquè això és fotut. Clar, quan han fet l'assignació de places a mitjans de juliol i ve algú que s'ha quedat sense plaça, li dius, bueno, vas fer, què penses fer? Un cicle formatiu, no va fer la preinscripció, no es cultura de costurets. Tengo això? Sí, merci. Ah, no està bon. Ah, no passa res. Potserem. Va, la preinscripció de medicina. Aquí hi ha un exemple de preinscripció amb poques preferències, que és el que abans comentat potser. Aquest estudiant només va posar, em sembla que una aquesta precisament, dues, Infermeria, Innovació i Seguretat Alimentària. D'acord, es poden posar fins a 8. D'acord que aquesta té força nota, a Infermeria segur que no entrava, però Innovació i Seguretat Alimentària potser sí, però això és arriscar-se molt. Llavors, si realment vol estudiar a la universitat, esclar, falta veure, diu, no, no, és que jo o vull fer això, o ja me'n vaig a fer un cicle formatiu. Doncs vale, d'acord. Però hi ha molts que no ho saben i queden penjats. Llavors, ja que et dona la possibilitat de posar preferències, és millor posar-ne forces. Una altra cosa és que en el moment de posar preferències, si poses en primera preferència infermeria, és que tu prefereixes, el que prefereixes més del món mundial és fer infermeria. No posar 8 preferències de coses que et sembla que et poden donar, perquè no, l'oficina de preinscripció intenta donar-te el que tu has posat en primera. Si no poden, intenten donar-te la segona. Si no poden, la tercera, i van baixant. Molts estudiants es pensen, els diuen, mira, t'han donat la primera preferència. Diuen, i és que ara ja volia la quarta. Doncs no, perquè això és fer una preinscripció ben feta, és posar ja l'ordre bé aquí. Si no, malament rai també, eh? Aquest ja el pots tocar. O sigui, aquí, bàsicament, sí que és millor posar-ne més d'una, més de dues i tres, eh? Amb poques preferències, millor una altra, poques preferències, però és el mateix. I aquí un exemple de preinscripció de PAP, si ho pots obrir, veurem un estudiant que s'ha examinat de l'ESPAP, aquesta sí que ho té provat, veieu? També, si baixes un pèl més, veurem que va fer el seu recorregut personal, eh? També? No, ara, això. Més amunt, més amunt, més amunt. Això. Amunt, ara per aquí. Sí, a l'inici. Això. No, no, no. Al revés. Això? Per veure les notes que té aquí. Notes pendents, aquí nota validada. Veieu? Va fer la selectivitat el juny del 2022 i va treure un 8.084. Es va examinar de mates, de geografia, d'història de l'art, mates aplicades i economia de l'empresa el mateix any. Llavors, el juny, i llavors va fer l'ESPAP i aquí surt la relació de totes les universitats on és apte. A veure, això ha passat una cosa aquí. L'ESPAP és una prova d'actitud personal que es fa exactament igual com la selectivitat de totes les universitats catalanes, a tot Catalunya. El que passa que ha sortit ara la Ramon Llull i la Internacional de Catalunya, que són universitats privades, però com que han de captar estudiants, de la manera que sigui, han decidit no fer les proves PAP. Llavors no sé què passarà quan hagin d'entrar a Educació, si Educació preferirà els que tenen PAP dels que no tenen PAP, això ja no ho sé. Però d'entrada han preferit no jugar amb el sistema. De manera que l'oficina de preinscripció s'ha vist obligat a posar que cadascuna de les universitats on són aptes, perquè és que si no, no s'haguessin sortit, hagués pogut donar confusió.
Val? Si anem baixant, o sigui, bueno, això amb una ràfaga abans ja ho teníem resolt, perquè era apte per tothom, per qualsevol universitat. Ara ho han d'especificar. Anem baixant més avall, la nota de cap ho té apte, i aquí demanen en primera preferència això. Veus? Educació infantil en primària, aquesta noia demana una doble titulació i té una nota d'admissió d'11.284. Val? Per tant, segurament podrà entrar. Llavors, si no pot entrar a la doble titulació d'infantil i primària, ha posat educació infantil en segona preferència, llavors primària. I si no pot entrar aquí, doncs en altres llocs. Val? Aquí vull reflectir una cosa. Veiem que la nota d'admissió és exactament igual. Per què? Perquè els estudis són els mateixos. Però si aquesta noia barregés pedagogia, barregés treball social, per exemple, no sé, educació social, o per exemple alguna de lletres, història, història de l'art, les notes d'admissió serien diferents, perquè les matèries que ponderen poden ser diferents, d'acord? Per tant, ja veurem algun cas, em sembla que tinc, no sé si tinc algun cas, en què les notes d'admissió es veuen més diferents. I aquí una altra cosa. Els estudiants diuen, ai, és que tinc una nota molt baixa, no sé si quasi que serà millor que posi Vic per si de cas. Vale? Sí, posa Vic, però no posis en primera preferència, perquè si ho poses en primera preferència, segur que et donen Vic. No tindràs l'oportunitat de triar Girona. O sigui, tu pots posar el que realment desitges en primera preferència i Vic, per si de cas no entres, poso més tard. No és per anar en contra de Vic, Déu me'n guard. Però és perquè, si no, no tindràs l'oportunitat que et donin plaça a Girona. Val? Perquè l'oficina de preinscripció ja et donarà Vic. Si no pots entrar a Girona ja et donarà Vic, no pateixis. Però sempre estaràs en llista d'espera de que et puguin reassignar plaça a Girona. Mitjançant un sistema que també explicaré si puc. Perquè si no ho fas així, doncs ja et donaran directe Vic i no podràs recular. Val? Això també és una de les errades que fa la gent. Vale, sí. I en el cas que feien a vegades que el que fas és anar, no sé, amb filologia, doncs me'n vaig a Tarragona, que és més fàcil entrar, i a l'any següent sol·licito, un cop ja tinc aprovat el primer, el segon a la universitat. Sí, això es pot fer. El que passa que és molt difícil, això és el trasllat d'expedient que es diu, però és molt difícil que el primer any et vagi bé, perquè necessites tenir 30 crèdits convalidables. Llavors, el trasllat es sol·licita la segona quinzena d'abril, que just acabes el primer semestre. I amb aquest primer semestre és molt difícil que segur 30 crèdits se'n puguin convalidar. Això no sol anar bé el primer a passar a segon. Ara, de segon a tercer sí. I llavors, també, amb estudis que està molt ple, és molt difícil. Medicines, infermeries, mestres, és molt difícil. De tercer a quart encara, perquè els trasllats s'accepten en prioritat a la gent que està a punt d'acabar, perquè els cursos superiors són els que falla més la gent, perquè clar, han anat deixant gent pel camí. Llavors és més fàcil que et donin plaça a tercer i quart que no pas a primer o segon. A primer segur que no, o segon. Aquest ja estava, preinscripció en PAC. Què cal tenir present per fer la preinscripció i escollir estudis? Doncs diverses coses, que es poden escollir fins a 8 estudis, l'ordre de preferència, que és important. Tu has de pensar bé l'estudi en quina universitat i població es fa, perquè clar, a tu t'agradaria, hi ha gent que estudiants que diuen jo me'n vaig a casa, me'n vaig a Barcelona pitant, perquè vull marxar de casa. En canvi d'altres que diuen, no, jo prefereixo quedar-me aquí, si no puc entrar a aquesta titulació, doncs prefereixo fer-ne una altra que s'hi sembli. Tot és bé, està bé. El que passa que s'ha de preveure, això s'ha de pensar bé. També s'ha de mirar l'estudi si és a preu públic o on s'ha inscrit. En principi, a preu públic no val gaire res, només pagues les taxes i després el preu pel crèdit. Depenent de les carreres més tècniques valen més, les de ciències també, però les de lletres i ciències socials no tant. Llavors, un centre adscrit sí que val més diners,
perquè és un estudi totalment oficial, només faltaria, però que s'ha de subvencionar per ell mateix. Llavors hi ha una part pública privada molt petita. Ai, una part pública molt petita i la part privada és la que és més gran. Val? I llavors pensar bé si vols fer una doble titulació, perquè la doble titulació és un itinerari que et fan de manera que acabes amb dues carreres alhora. Si anem, per exemple, Marta, a la llista de codis, a la de dalt, aquesta, a la llista de codis, això és el que hauria de consultar qualsevol estudiant en el moment de fer la preinscripció. Aquí veiem, aquí hi ha els codis, que això va en un cas perquè ja queda reflectit a la preinscripció. Aquí hi ha ordenat alfabèticament totes les titulacions de tot Catalunya. Estaran duplicades perquè, per exemple, les dobles titulacions, per exemple, A de Dret que tenim a Girona, la podem veure aquí, amb ADE, però quan arribem a Dret també veurem Dret ADE. Van dir que ADE és Administració i Direcció d'Empreses. Això és perquè quan fas amb un desplegable piques Dret, doncs l'estudiant ha de saber que també hi ha una doble titulació amb ADE. I al revés, si piques ADE, ha de sortir ADE Dret, perquè l'estudiant també ha de saber que hi ha una doble titulació per si s'animés a fer la doble. Aquestes dobles titulacions, ja ho diu aquí, simultaneïtat, però bueno, aquí a les observacions ja també te n'informa de tot el que passa amb aquestes titulacions. Llavors te diuen, per exemple, les dobles titulacions és un itinerari que et fan a mida perquè puguis fer les assignatures d'una titulació i l'altra. Normalment són de 5 anys, perquè esclar, si una titulació simple és de 4, una titulació doble ja ha de ser de 5, perquè si no, no dona per més. Hi ha les titulacions de, per exemple, mestre en educació infantil en primària, està molt bé perquè hi ha assignatures comuns que ja s'assemblen, o enginyeria electrònica amb elèctrica, però en canvi n'hi ha d'altres, o administració i direcció d'empreses amb economia, però n'hi ha d'altres que són molt complicades, com per exemple, economia i filosofia. Aquí sí que hi ha assignatures que són més consistents. O, per exemple, enginyeria en tecnologies industrials amb administració i direcció d'empreses. Aquí sí que tens horari matí, horari tarda, o ha de dret, també són complicades. Val? I aquí indica, a banda del nom de la titulació, la universitat que ho té, i llavors la població on s'imparteix aquest estudi, si és una universitat pública o privada, si és un centre inscrit, aquí te posa les places orientatives, i aquí l'import de la matrícula si és que és un centre inscrit. Val? Per tant, això són dades bàsiques que un estudiant ha de saber. No, bueno, molts, i tant que molts. Fan la preinscripció Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport, aquí a l'EUCES. Quan veuen la matrícula, que val, no sé quan val, uf, diuen que allò no ho poden fer, perquè no tenen diners. Ostres, doncs és una cosa primordial que has de mirar de seguida. Els centres adscrits, el preu de la matrícula, quan val. D'acord? Aquí, per exemple, volia mirar... és, per exemple, aquest cas, Ciències de l'Activitat Física de l'Esport de Girona. Es fa salt, 90 places, aquest import anual, i ja està. Llavors tenim uns centres adscrits a turisme que estan a Barcelona. Bueno, però això són uns centres que estan ubicats allà, i vale, Turisme Mediterrani, Informàtic Bar, Neurola, són de l'UDG, però es fan a Barcelona, d'acord? Aquí també tenim, a la Facultat de Turisme, tenim els estudis de turisme, a preu oficial, que va ser una de les primeres escoles que vaig estar a imposar. I aquestes han vingut després, d'acord? Per tant, si un és de Girona, quasi que jo quedaria aquí. Ara, si ets de Barcelona i no vols venir a fer-ho a preu públic, doncs pots fer-ho privat, doncs perfecte. D'acord? Aquest dia el pots tancar, Marta, please. Jo vaig estudiar al CET. I llavors tenim, això és una cosa important de veure, doncs, la llista de codis, i l'altra hi ha la nota d'admissió que té l'estudiant i la nota de tall de la convocatòria de l'any anterior. Esclar, això no és cap garantia. O sigui, mira les notes de tall de l'any anterior, te pot orientar i te pot dir, ostres tu, haig d'arribar a un 7 o haig d'arribar a un 6 com a mínim. Però això no vol dir que entris aquell any, perquè... nosaltres, per exemple, a Medicina, que aquest any s'ompliran les places, em sembla que l'any 115, doncs agafem els 115 alumnes que tenen millor nota
I el 115 és el que s'anomena nota de tall d'aquell any. Si obres aquí, veurem les notes de tall del 2022 i sempre s'ha de tenir clar que la universitat, les places orientatives, sempre per cada tipus d'accés, perquè hi ha diferents tipus d'accés que deia, els de batxillerat amb les PAU i cicles formatius van dintre del mateix SAT, s'agafen d'allà mateix, llavors hi ha majors de 25 anys que tenen un 3% de les places reservades, els titulats universitaris que també tenen un 3% i els més grans de 45 anys que tenen un 1% de les places totals reservades per ells. Ja veieu que tampoc hi entra massa gent, tots són 5. Aquest 5 no vol dir que hi hagi entrat algú amb un 5, sinó que potser no entra ningú. I també posen el 5 per defecte. I aquí veiem, per cada accés hi ha dues columnes. La primera és la nota de tall d'inici del procés. I la segona és la nota de tall de final del procés, perquè hi ha reassignacions a vegades. Si hi ha reassignacions, baixa la nota de tall. Per exemple, la de medicina baixa poc, perquè les notes són molt altes, però hi ha molt de moviment, perquè medicina és una de les titulacions que fan molta... Els estudiants que volen fer medicina demanen medicina de totes les Espanyes. Llavors el de Santiago de Compostela ha estat més a la Universitat de Girona, per exemple, però després ve a Madrid i el reassigna. Marxa de Girona i se'n va a Madrid. Després podria estar matriculat a Madrid i el reassigna a Sant Diego i se'n torna a anar. Hi ha molt de moviment aquí, encara que la nota veiem que baixi molt. Doncs aquí la primera és la que hauria d'intentar l'estudiant tenir com a mínim, que tampoc és cap segura, no és segur, I llavors pot baixar una miquetona, val? Pot baixar una miqueta o quedar-se igual. Si es queda igual és que no hi ha hagut cap reassignació, però per res, que també ha passat a vegades. I si baixa una mica, doncs clar, la gent diu, bueno, però amb aquesta diferència, quanta gent ha entrat? Doncs ni idea, perquè no estem pas aquí mirant fil per randa què surt o no surt. Tant pot ser que hi hagi tres estudiants i que hagin saltat les notes, com que n'hi hagin hagut 20. No se sap, D'acord? Per tant, això és una altra de les coses que ha de mirar els estudiants. Les notes de tall per orientar-se. O comencen a fer la precisió i diuen, però aquesta nota, com ho sabia que hi havia això? I llavors passa aquests efectes de la societat, per exemple, quan feien en Marlé la tele, criminologia va pujar que era massa. Ai, la filosofia va pujar que era massa. O fan un CSI o així, doncs criminologia puja. Per tant, aquests efectes també passen, Sí, filosofia va estar content, no podrien tornar-hi. Doncs aquí hi ha totes les notes de tall de tot Catalunya i de totes les universitats, d'acord? Llavors aquí també és molt orientatiu el fet d'un centre adscrit tindrà la nota més baixa que un lloc públic. Això també s'ha de mirar, d'acord? Ja pots tancar. Això són les notes de tall. Notes de tall. I per tant també s'ha de saber la diferència que té la nota d'accés d'un estudiant amb la nota d'admissió. Si un no s'examina d'específiques, la seva nota d'accés és la mateixa que la d'admissió. S'han de tenir en compte les ponderacions, també. Això, les ponderacions, si pots fer un clic. Aquí les ponderacions, te diu exactament... Aquí a veure les ponderacions... Taula. Taula de ponderacions en codi. Sí, la de dalt. Aquí te diu, el que està en color groc són les matèries que ponderen a 0,2. Llavors sí que s'ha arribat un acord en totes les universitats que en nom de la mateixa titulació ponderen el mateix, perquè és que si no ja seria massa. Va passar un fet curiós en psicologia, perquè abans del 2010, que hi havia les titulacions de diplomatures i llicenciatures, era una psicologia més aviat social. I ara és clínica. Llavors, l'estudiant que vol fer psicologia, si vol fer-ho a Catalunya, ha de saber que aquí ponderen les matèries de ciències. En canvi, si se'n va a les Espanyes, es pot trobar una universitat que li ponderin les de ciències socials. Per tant, s'ha de mirar bé això, perquè si no, pots trobar en algun portal. I aquests de 0,1, que sí que fan molta nosa, perquè la gent ja... No s'arrisca a fer una assignatura de 0,1, va més per una de 0,2. Perquè és clar, si dius un 8, 8 per 0,2 és un 1,6 que afegeixes directament. En canvi, 0,1 és un 0,8 que és poca cosa, això.
D'acord? Per tant, això també les ponderacions s'han de tenir en compte. Val? Ja està, primer aquesta. I reconeixement de crèdits també s'ha de tenir present. No, bueno, no cal que hi vagis, ja ho explico i ja està. El reconeixement de crèdits són els cicles formatius de grau superior, són una mica més que la formació professional d'abans. De manera que algunes assignatures també es troben a la universitat i es reconeixen quan entres. Em sembla que és el d'educació infantil, el cicle formatiu d'educació infantil, reconeixen 48 crèdits de la universitat si vens a fer educació infantil de grau. Per tant, és molt, perquè un curs acadèmic són 60 crèdits, doncs imagineu-vos el que convaliden. Si vens a fer primària, no tant, però Déu-n'hi-do, també uns 36 o així. Per tant, també és important i interessant, els estudiants que no poden entrar gaire bé, doncs diuen, bueno, si vaig a fer un cicle formatiu, tampoc hi perdré tant, perquè ja em reconeixeran crèdits després. Això també es pot mirar. Vale? Per tant, ja hem vist qui pot entrar a la universitat, els de Pau, els cicles formatius entren al mateix sac, mitjançant la CLE els cicles formatius la poden fer voluntàriament si volen, els titulats universitaris, els estrangers, més grans de 25 anys i 45 han de fer prova, i els de 40 anys també han de fer una entrevista, 40 anys és de formació laboral. L'admissió, aquella reserva de places que parlava, que els titulats tenen un 3%, els de 25 un 3%, 45 un 1%, els de 40 un 1%, i tot el que queda va pels de Pau i cicles formatius, d'acord? Per tant, és el gran gruix d'estudiants que hi ha, els de 18 anys. Aquí també, bueno, és una altra manera de veure la reserva de places, però aquí hi afegim que hi ha els esportistes de discapacitat, els estudiants amb discapacitat, que tenen un 5% de places reservades a qualsevol estudi universitari. Si ho acrediten, aquests els pot ser més fàcil d'entrar per aquí. Sempre s'intenta donar-li la plaça pel seu propi mèrit, Sempre. Però si per allà no poden entrar, doncs després miren per la reserva de places si poden entrar. I també hi ha els esportistes d'alt nivell o alt rendiment, que tenen un 3% de les places reservades a qualsevol estudi universitari, però un 5% en aquestes titulacions que explicita aquí, d'educació primària, fisioteràpia i CAPES. Perquè són estudis que és més normal que hi vagin aquests estudiants d'esportistes. Per exemple, el CAFE a Barcelona està molt ple, perquè allà hi ha molts llocs d'entrenament. Aquí tenim remers, ciclistes, han tingut alguna vegada el golf, algun futbolista, que també entren per aquí. Llavors això, aquests estudiants que ens entren per aquí, ho avisem en el servei d'esports perquè d'aquesta manera tenen un tutor que els tutoritza durant el curs per si han d'anar a fer competicions, poder fer un canvi d'horari amb l'examen o així, d'acord?